El cel de la Comunitat Valenciana estarà el dimarts poc nuvolós, amb intervals de núvols mitjans i alts. La jornada començarà amb sol i mínimes en descens. Els termòmetres marcaran 0 graus a Requena i a Morella. A València, un poc més, però tampoc molt. 6 graus tindrem a la capital del Túria i només a Alacant arribaran al 7. La jornada evolucionarà del sol al protagonisme del sol i núvols. El vent serà de component oest fluix, amb intervals de sud-oest moderat a la vesprada en el litoral d'Alacant. Les màximes apenes variaran, arribaran als 17 graus a València i als 18 a Alacant. L'oratge començarà a fer-se més inestable de cara a dimecres. La pluja serà la protagonista a pràcticament tot el nostre territori. Les temperatures apenes variaran. Les mínimes continuaran en valors semblants als de la darrera jornada. I és que en tota la setmana els mercuris no superaran els 10 graus. Dijous començarà a obrir-se a poc el cel, per allà divendres tindré sol com a protagonista en la jornada. No es confien perquè, com saben, esta serà una de les primeres setmanes invernals d'esta tardor.